amb una persona molt apreciada per nosaltres, per la seva generositat, posant al servei de la lluita i dels moviments socials la seva veu i la seva guitarra. És la persona que ens va regalar la cançó de les passades municipals, que s'ha compromès amb la sanitat pública i que ha estat capaç de recollir tot el que vam viure el passat octubre en una cançó, Fito Lurí. Gràcies. Hem començat amb aquesta cançó que es diu Octubre i continuo amb una que era un conte que va acabant sent una cançó o una cançó que ha acabat sent un conte que es diu El lladre, l'Estel i ella, que parla d'ella que és la llibertat. I permeteu-me un incís, amb la Montse Sans vam estar molts dies i moltes nits lluitant per una sanitat pública i de qualitat. I avui quan l'he vist aquí parlant amb vosaltres, la veritat és que m'he emocionat molt i amb el vostre permís li vull dedicar aquesta cançó.
resistir, sap tot el que vol dir quan li diguin la condemna. Té el cor ple d'il·lusions que el fan valent i fort, senzill, sense complexa. Banc Central el condemna a mort per ordre de la reina. Ell, amb un somriure dolç, no té por de la fi, tanca els ulls, s'asseu i pensa. Avui, quan arribi la nit, un estel brillarà el cor de qui l'espera. Sap que ho tornaria. M'acomiado de tots vosaltres donant les gràcies per haver-me convidat un cop més amb una cançó que es diu Estaré a la Simona, que la tornada diu que viurem brindant el sol, travessant planetes càlids, tocarem acords prohibits, cridarem perquè no ens callin i el dia 21 dempeus que no ens callin. Fins la propera. Thank you.
ens calli. No ens calli. No ens calli. No ens calli. Si no trobes el camí, aquell que hem fet tantes vegades, no t'oblidis de mirar el rastre de la llum dels astres. Estaré a la Simona caronant el vers d'un àngel i amb el vent entre les paraules buscarem nova estonada. No ens callin, no ens callin, no ens callin! Moltes gràcies, fins la propera.